Bé, bon dia a tothom, eh, presidenta de l'Institut Català de les Dones, alcaldessa, bon dia, companyes i, i amigues, companyes, companys. Com sempre, un plaer, un plaer ser aquí, a Santa Coloma, eh, i per això vull agrair en primer lloc a la seva alcaldessa, la Núria Parlón, a la companya i amiga i, eh, i aliada en aquest àmbit, eh, en primer lloc perquè hagi convidat i hagi comptat amb la Diputació de Barcelona a ser present en aquestes jornades i, per altra banda, també eh, gràcies i volia agrair la, aquesta iniciativa, aquesta iniciativa valenta eh, de fer aquest, de construir, d'impulsar aquest espai de debat, de reflexió col·lectiva, aquest espai rigorós, seriós, a l'hora de construir i de compartir, de, de compartir però també construir posicionaments que ens ajudaran a desplegar accions i polítiques públiques adients a l'hora de fer front, de lluitar, d'erradicar la prostitució perquè parlem de tràfic, parlem d'explotació sexual, però si no hi hagués prostitució, les altres dues coses no tindrien sentit. Per tant, eh, des de la Diputació de Barcelona, un plaer, insisteixo, en participar eh, i estar present en aquesta iniciativa. I eh, volia destacar en aquest moment de la presentació dos aspectes, tres aspectes, perdó. En primer lloc, eh, crec que és absolutament necessari crear espais on es socialitzi el debat, la veritat és que la prostitució i, eh, i el sistema ideològic patriarcal ha eh, impulsat i ha mantingut aquesta, aquesta manera i aquesta forma de discriminació dramàtica i de violència dramàtica contra les dones des de l'ocultació, invisibilitzant deliberadament el debat, perquè és en el que està ocult, és en la, eh, pues això, en, entre bambalines, on es continuen i ens consoliden i han treballat històricament els proxenetes i han actuat els poters. Així que generar debats, socialitzar debats i posar el focus allà on toca i parlar amb dades rigoroses i amb propostes i anàlisis seriosos és absolutament necessari. Per tant, el primer lloc i la primer que volia destacar d'aquestes jornades és justament això. És aquest impuls, aquesta necessitat de fer visible, de debatre i de socialitzar aquestes situacions. Per altra banda, l'altre aspecte que volia destacar, evidentment, és que eh, per nosaltres, des de la Diputació de Barcelona, que ja va prendre posició en el seu moment, en el 2017, quan es van constituir les xarxes eh, de municipis lliures de tracte i d'explotació sexual contra les dones, eh, nenes i, i nens, la Diputació de Barcelona, i en aquells moments la seva presidenta, la Mercè Conesa, ja va prendre posició i ja es va adherir de forma explícita a les xarxes de municipis com us deia abans, eh, des de la Diputació de Barcelona pensem també que l'única resposta a la prostitució és l'abolició i que en aquest sentit ja no, no solament ens hem de basar en posicionaments ideològics i extractes, sinó que tenim dades, ja existeixen estudis a dades que analitzen eh, què passa a Europa, tenim experiències eh, explícites en països que han pres que han pres decisions legislatives en un sentit o en un altre, en el sentit de l'abolició o en el sentit de la regularització, i ara ja estem en situació de comprovar explícitament i amb dades i amb estudis on quins són els resultats d'aquestes decisions. I és obvi que l'única decisió possible per erradicar, per fer front d'una forma seriosa a la prostitució és l'abolició i és aquí on, és, on ens situ, on ens situem, és aquí on hem de eh, treballar plegats. I el, el tercer aspecte que volia destacar és que justament necessitem això. Necessitem trebar, treballar plegats. És el paper de les institucions, és el paper de la suma d'esforços, de l'articulació, de la coordinació, de la col·laboració del gruix de les institucions. Aquí estem representades el Govern de la Generalitat, eh, la Diputació de Barcelona, una institució municipalista que té i que recuperarà aquest paper municipalista d'estar al costat i d'acompanyar els municipis doncs, amb les seves lògiques i les seves polítiques públiques i, evidentment, les administracions locals. I han estat, com sempre, les administracions locals les que han donat un pas endavant, com us deia abans, el 2017 es creen les xarxes, tant a nivell estatal com a nivell de país, a nivell de Catalunya, de municipis lliures de, de trata i d'explotació de, sexual contra les dones, els, les nenes i els nens, i han estat en aquestes xarxes on s'ha començat ja d'una forma clara a, de, bueno, a, artic... a sumar esforços, a sumar sinergies, a elaborar relats unitaris i conjunts, fronts comuns, i ja a tenir sobre la taula i posar sobre la taula les primeres actuacions en aquest sentit, posant el focus allà on toca, posant el focus a les dones prostituïdes, que són l'objecte de l'acció, i evidentment doncs, eh, situar situar la, les sancions i situant eh, doncs, eh, el, el, rebuig clar i explícit a la, a la, a la xarxa de la prostitució basada en l'acció dels proxenetes i els clients, els protes, els poters. Com us deia abans, eh, hi han, han hagut accions de tot tipus, però jo voldria destacar, per exemple, la, la creació d'ordenances municipals, justament doncs, per establir sistemes sancionadors, contra identificadors i sancionadors contra els proxenetes i els poters en els nostres municipis, que han tingut eh, resultats importants i positius. També, evidentment, totes les accions vinculades amb la prevenció, amb l'actuació, amb l'acompanyament a les dones prostituïdes i tot l'esforç també, la suma d'esforços entre els diferents municipis i entitats per impulsar canvis legislatius en aquest país eh, vinculats amb una legislació abolicionista. Doncs eh, tenim molta feina, jo crec que estem en el bon camí. Aquesta jornada és un exemple d'aquest camí, d'aquest full de ruta, però, eh, com us deia abans, també tenim molta feina. I i està clar i és evident que l'hem de fer plegats i plegades, sumant esforços institucionals al conjunt de les entitats, el, els i les professionals amb aquest objectiu comú, jo crec que és un, un objectiu comú i que des de la Diputació ho tenim clar i és aconseguir doncs, una legislació abolicionista, és aconseguir un compromís col·lectiu de país en aquest sentit perquè creiem que és l'única fórmula de, ser, eh, doncs, donar resposta a les necessitats i els patiments de les dones prostituïdes i avançar amb la lluita contra els, el patriarcat i el masclisme i les violències que imposen a les dones. Així que moltes gràcies, un plaer ser aquí i desitjo que aquestes jornades evidentment siguin, eh, doncs, això, siguin enriquidores i puguem sortir doncs, amb aquest compromís col·lectiu, més ferm que mai, i amb, i amb, bueno, doncs amb, amb línies, amb una línia d'actuació que totes i tots puguem posar en marxa. Moltes gràcies.